Bon dia, tastaulletes. He tingut un somni super heavy. Era com que 100 científics de Campus Mar anàvem al teatre. Què dius? Perdoneu, com que un somni? Ben real que va ser? I ara us voldrem explicar què ens va semblar el somni d'una nit d'estiu. Al començament de l'obra jo pensava que no m'acabaria de convèncer. Jo és que no la coneixia, estava perdut i no entenia res. Però després va començar a agafar ritme, em va captivar i em va encantar. És que la velocitat a l'obra l'aconsegueixen quan cadascú és capaç de fer més de 3 papers diferents. Sí, i això i els canvis de vestuari, que a mi em semblaven brutals. Deus parlar de les fades, no? Sí, les fades semblaven bombolles de freixenet multicolor. Realment la temporalitat d'aquesta obra és superxula. Em va sorprendre molt que un clàssic es pogués transformar així. Els canvis per portar l'obra a l'actualitat estan molt encertats. I a més, la clau de l'humor és que quina necessitat de fer un drama podem fer aquesta meravella? És que va ser un no parar de riure constant. Sí, jo vaig plorar i tot. Vaig sortir molt contenta de l'obra. Sí, és que això ens va tocar riure, però l'important és que fos de veritat. Vull dir, jo quan vaig al teatre, a mi el que m'agrada és que algú m'aporti. I vull dir, aquesta obra de veritat que va ser així. Pues a mi em va encantar el balcó. Tots som al balcó, però realment també cal destacar la que feia de Puc. Laura Obert. A mi aquesta em va encantar, perquè no només actuava, sinó que es posava a tocar tot tipus d'instrument. Sí, a mi em va encantar que fos mig musical i amb instruments, i tot en directe. En directe i proper, que en fer-ho a l'escenari Joan Brossa, un espai petitó, queda molt més íntim. I entre això i que el 100% del públic gairebé era de Campus Mar, era com anar al teatre en família. Ai, que maco tot aquest científic. Sí, tens raó, i perquè després diguin que no es pot fer ciència allà. Bé, ni idea de qui era aquest home. I ara que ho dius, jo la veritat tampoc. Però bueno, se'l veu simpàtic. Vaja, que el que volen dir-vos és que el teatre és molt bonic, i el videoteatre encara més. Mira, jo per exemple feia molts i molts anys que no anava al teatre, però en el moment en què vaig sortir de l'obra em vaig adonar de tot el que m'havia estat perdent durant tant de temps. Així que atreviu-vos i ens veiem al pròxim teatre.